que la mayoría de la población vive a través de sus sustitutos, nuestro mundo es más seguro. Cap de setmana amb moltes opcions per a aquells que decideixin anar al cinema. De totes les estrenes en destaquen 3. Los Sustitutos és l'última de Bruce Willis, una superproducció de Hollywood on els efectes especials tenen un paper molt rellevant. L'acció està assegurada dins una trama on els robots es fan servir com a rèpliques dels humans en les tasques del dia a dia. Això té els seus riscos. ¿Y ahora qué? Depende de ti. Podemos jugar a papás y mamás. ¡Oh, Dios! La nota de terror arriba amb Jennifer's Body, interpretada per l'exuberant Megan Fox. Una atractiva estudiant d'un institut està posseïda per un ésser estrany que l'obliga a matar quan algun home se li acosta. A la seva millor amiga li toca resoldre la situació. ¿Estás matando a gente? No, solo mato a chicos. ¿Tienes miedo? ¿Estarías dispuesto a llevar un micro? Necesitamos tu ayuda. 7:30 de la mañana. Me acerco a la entrada de la empresa. Buenos días. Matt Damon es converteix en un xivato a la pel·lícula El Soplón, de Steven Soderbergh. Es tracta d'una cinta còmica que escarneix el món que envolta l'FBI i els espies secrets. Una opció per passar una estona ben divertida. Vais a por los malos, pero yo no tengo de qué preocuparme. Puedo estar tranquilo, ¿no? Bueno, creo que la cultura corporativa va a cambiar un poco para Eso ti. espero.